tota la gent del Rialto que ens han donat aquesta oportunitat de veure un gran clàssic molt ben representat. I bé, falten en part i més actors que estan fent una entrevista amb Apunt, però anem a presentar Ella és Rosana Espinosa. Ha estat 20 anys treballant com a actriu en companyies com Combinats, Pot de Plom, La Dependent, etc. Veritat o no veritat? Ha estudiat i treballat interpretació i clown i en 2010 va guanyar el premi de l'Associació d'Actors del País Valencià a la millor interpretació femenina de teatre. Així tenim a Maria Caballero i ha estudiat en la SAT també i malgrat que és molt jove ha fet ja una sèrie com El Ministerio del Tiempo i ha participat en la pel·lícula Mar. Després, així tenim a Vicent Domingo, que va anar a Barcelona a estudiar art dramàtic i després va decidir tornar a València i estudiar direcció escènica en l'ESAT. I durant la carrera va conèixer a 3 companys amb els quals té una companyia de teatre, que s'anomena Barbarie Teatre. I per últim tenim a Jorge Valle, que ha estudiat en la SAT i actualment està en la companyia Bullant. I ara anem a procedir amb les preguntes. Però si ja està sin pare. En part té molta trajectòria en l'escena valenciana i aquest any ha fet l'obra Els Nostres. També té coneixement d'esgrima, cant, locució per ràdio, publicitat, patinatge sobre gel i esquí. Con eso llego. Ah, ¿no? No. Ah, pues no sé. Igual ya. es María, ¿no? De patinaje no. Pues no sé ya, la informació d'internet està mal. ¿Sí? ¿Sé patinar sobre gel? Ah, pues sí. Qué mona. Bueno, pues no. Venga. Perdón. Pero tú te la dices sí, cariño? Es que internet hem de... Ara anem a començar amb les preguntes. Luxúria, desig, no, desig, joventut, luxúria. Pren la meva ànima. Aquesta situació va vivir Faust. I amb els seus desitjos capritxosos i les temptacions es van apoderar-se d'ell i va acabar venent la seva ànima. Nosaltres tenim una pregunta per a vosaltres, que és, vosaltres que heu interpretat aquesta obra i heu tingut més contacte directe amb Faust, faríeu el que siga per aconseguir els vostres objectius? Jo, si sóc sincera, no. Esta pregunta me l'he pensada durant el procés. És pensar, igual per la vida de les persones que estime, però bueno, per mi crec que no em compensaria. I crec que cada dia tenim aquesta situació. Passa moltes vegades, pots fer una trampa en el treball, una trampa no sé què, i tu mateixa vas sabent si te vas cedint a les tentacions que el teu dimoni t'ofereix.
I jo crec que no és que siga ni bona ni tal, és que no me compensa. Jo tampoc. Però de veritat, perquè jo també he estat reflexionant sobre aquesta pregunta, no? Al llarg del procés, i hi ha una frase de Faust que dic enyore el que aconseguia amb el meu esforç. I és que si no t'esforces, si no treballes per aconseguir el que vols, si ho tens només venent l'ànima, no ho valoraries igual, jo penso. O sigui, l'important és el camí. Sincerament. Jo tinc micro. Jo tampoc. Jo tot el que siga per els teus objectius, no, també depèn de l'objectiu i de tot, però sempre i quan no facis mal als demés, el que passa que això és quasi com impossible. O sigui, fer el que tu vols sense deixar, que és un poc el que li passa a Faust, sense deixar un rastre de mal pel camí, és quasi com impossible. Aleshores no, fer el que siga per els meus objectius no. Tampoc tinc objectius molt. No soc gens profund. Igual que Vicent, opino igual. El mateix pensament crític que Vicent Domingo, el seguiré fins la mort. No, a veure, jo crec que vendre l'ànima també és algo molt figuratiu. Avui en dia podem vendre l'ànima de moltes maneres sense que ens donem compte. I jo crec que a diari tots venem l'ànima sense adonar-se'n. Aleshores, jo crec que és més interessant donar-se compte de quan més l'ànima que de si la vas a vendre, perquè bueno, és algo molt intangible, no? L'ànima? No. Sí. No, vull dir... Que no! Que no vendria la meva ànima al diable tampoc. Com ha dit el pare, millor, no sé, per algú molt pròxim, però no sé, crec que no seria un bon tracte. I, bueno, com han dit ells, tots els dies tenim petites tentacions i petits viciets i dimoniets que estan ahí. Uah, això no passa nada, no passa nada, fer jo aquello, no passa res. Però està molt bé de treballar per guanyar-se les coses. Sí. Moltes gràcies. Teniu alguna pregunta? Vosaltres? Ara anem a començar. Així que si teniu alguna pregunta, levanteu la mà. Gràcies. Hola. La meva pregunta és en què us habéis inspirat per al disseny de la posada en escena i el vestuari? Així pensa Jaume Policarpo, director de l'espectacle. Hola, bon dia a tots. A veure, n'hi ha com un element, una imatge que va aprofitar d'inspiració, que són, potser les heu vist, que són aquestes làmines antigues que representen el cos humà, per estudiar-lo biològicament, i en què estan representades les venes i les artèries, el cor. No són aquestes làmines. Abans eren prou comunes, però també venen com del segle XVIII, jo crec. N'hi ha algunes, i són com una representació que trobo molt interessant com de les interioritats o com és un ésser humà per dins. Aleshores, a partir d'aquesta imatge ha anat com evolucionant i hem acabat recreant-la en este titella gegant enorme que veieu així, que si us fixeu, tots els tubs que té per dins són blaus i rojos, perquè representen aquesta idea. I el cor que s'il·lumina, i les neurones, estos leds rojos que li giren pel cap en un moment de l'obra. Això representa un poc el pensament, tot el circuit neuronal que conflueix en el cervell, i això és com el públic o la imatge d'inspiració de la escenografia. Ell és Jaume Policarpo i ha fet moltes coses, és el director d'aquesta obra i ha fet l'adaptació del text al costat d'Arturo Sánchez Velazco i el disseny de l'espai escènic, és el director artístic de la companyia Bambalina i va guanyar un Max i és el director del Festival de Titelles d'Albaida. Bueno, això últim no. No és. No, però és normal que us confongueu perquè el meu germà, que té els mateixos cognoms que jo, i
De fet, ara la directora és una companya nostra que li diuen Marisol Limiñana, que està per aquí. Ara sí que està arribant. Ella és la directora de la mostra de Viqueria. Hi havia una pregunta, no, per ahí? Sí, mira, xica, En primer lloc, vull donar-vos l'enhorabona i moltes gràcies per compartir aquesta obra amb nosaltres. I llavors, jo tinc una pregunta, que és que en tota la història el dimoni ha sigut com la figura d'un home i en aquesta obra l'ha representat una dona. I no sé, és per si té algun doble sentit o alguna cosa així. La tria, l'opció de Jaume, que jo li agraïsc enormement. Crec que si ho representa una dona, per a mi m'encanta, perquè és com un poc andrògin, és el que jo intente, no pensar si sóc home o dona, sinó passar per les emocions, o sigui, intentar a Faust, des de l'home o des de la dona, fer que vagi cap a on els seus instints o desitjos volen anar. I crec que al representar una dona té aquestes dues possibilitats. Si ho representara un home, només estaria la visió masculina. Jo és el que ho he intentat, no sé si ho heu vist, però jo intentava no tindre sensació d'home ni dona, però clar, si estic, jo no m'he hagut de plantejar, com li dic, l'alcohol, les dones, algo que està tan lluny de mi, pues pense, bueno, què és el que li apeteix a ell i el que un home li oferiria. Me faig els meus a nivell masculí, les situacions masculines, però després n'hi ha unes altres que són com neutres i crec que pot aportar un plus al personatge. Espero. Jo també, si ho heu pensat, en l'època en què es va escriure l'obra, l'època de Goethe, vull dir, ja fa 200 anys, evidentment els esquemes de gènere estaven molt més, eren prou masclistes i estaven prou allunyats un poc de la nostra sensibilitat actual. Alhora, un dels elements d'actualització de la versió que hem fet Arturo Sánchez i jo era com considerar o intentar que el personatge de Mefistòfil el fera una dona. O sigui, l'haver fet un home no ens haver qüestionat el gènere perquè és com la inèrcia sembla que de manera natural i l'obra és un home i és un home. Però al ser una dona ja fa que l'espectador es qüestioni la idea de gènere i per què si és una dona, si és un home, per què sigui un home o una dona, i aquesta ambigüitat considerem que és un discurs o una aportació molt més contemporània i que connecta molt més amb la sensibilitat de la gent d'ara que entén el gènere d'una manera evidentment molt distinta que a principis del segle XX, evidentment. Molt bé. Hola, també volia donar-vos l'enhorabona, o sigui, ha sigut una passada per a mi, una obra que mai havia vist, o sigui, amb tantes titelles i tant de cable i tant, així tan bé, o sigui, de veritat, moltes gràcies per la presentació. I volia també saber com ha sigut el procés de treballar amb les titelles per a vosaltres, perquè suposo que per a algunes i alguns haurà sigut alguna cosa nova. Com ha sigut aquesta experiència? És una canya poder estar en un procés treballant amb Jaume, perquè Jaume, com ja han dit les vostres companyes, porta tota la vida treballant amb les titelles i sap molt, i a més ell ho enfoca des d'un punt de vista molt normal, de vinga va, feu-la, proveu tal. Sí que tinguem una primera setmana dins del procés d'assajos on bàsicament treballàvem manipulació, treballàvem molt amb les mans, materials, ja tenia les titelles de l'espectacle, ja començàvem a jugar en elles, i després en base a les escenes conforme van muntant-se, ella va dir, no s'oblideu de manejar el cap, la mà, no sé què, gira't una miqueta. Però tot ha sigut consideres des d'anar fent, no ha sigut una... I després també el que és molt interessant en el cas d'ell, que és com forma part del seu estil de tants anys, és que ell juga molt que els manipuladors no estem com de negre, amagats, i tu només veus el titella i ens demana aquesta
estem darrere també actuant, fent el personatge que interactua amb el titella, que de vegades l'espectador no sàpiga si ha de mirar el titella o t'ha de mirar a tu. Aleshores, com a actors, és molt interessant perquè tu no deixes d'estar actuant tot el rato. Moltes vegades la titella clàssica, tu estàs ahí i està actuant el titella i és com si tu no feres res. Així estàs tot el rato actuant. O sigui, si no hi ha ningú moment que tu descanses, és el titella que ho fa, està fent tu i el titella. I és molt xulo, però també dona molta feina, clar. Però ha sigut un procés molt bonic. En aquest aspecte, per a mi personalment, ha sigut una calla. No digues el mateix que jo. Ha sigut molt una canya. No, la veritat és que és de veres. En Jaume és una persona que controla molt la titella i jo crec que som nosaltres unes persones que estimem molt a Jaume. Aleshores... Vale ja, no? Vale ja? És que Jaume ens ha donat treball. Jo estava construint debaix d'un pont i el tio me va dir per un castillo. No, és de veres. Una experiència molt guai. No tindre que treballar només en tu mateix, perquè, clar, nosaltres venim de l'escola i és com, bueno, la interpretació, ponte el zapato, piensa en tus abuelos. I això és una altra cosa. És algo més pragmàtic, més útil, que jo crec que si tu estimes la titella és tot més fàcil. Jo crec que s'hem juntat així 6 persones que estimen molt el titellot i les titelles, aleshores. Sí. Pues jo com a experiència personal de les titelles és que és com jugar, però molt. Entonces és com tornar a jugar com els xiquets quan jugàvem en les nines o en els Playmobils o en, no sé, a què jugueu vosaltres, quan vosaltres jugueu a la cosa esta, no? Però quan eres xicotet i jugues en perots i fas, no sé què, no sé quantos, tal, és molt divertit, és molt retrobar-te des d'un altre punt de vista en un ésser que tu portes ahí i que té que jugar més. I la titella et permet quasi més jugar que a voltes quan eres com a actor tens que fer-ho des de tu, no? I això ha sigut un poc la meva experiència. Jo no treballo en les titelles, però interactuo en elles i crec que te dona una dimensió de conte o d'oníric o un món irreal que jo crec que per a nosaltres, sobretot per a mi, que feia un personatge fantàstic i que és com un poc el que diu Rosana, s'entén millor que estem jugant a contar una història. I el fet d'estar parlant d'una titella a mi me relaxa. Ja sé que no penseu que jo soc d'immediat, és una cosa... Estic parlant de la bruixa i tal, i adquireix una dimensió que potser en un actor crec que no haurà sigut possible. Alguna cosa més? Pues moltes gràcies i volia comentar que... Enric vol matisar una cosa. Ai, sí, per favor. No, res, és que estàvem parlant de titelles, a mi em passa com en pare, tampoc està, però m'ha passat una cosa curiosa, i és que des del primer moment jo hi ha diverses vegades que li parlo a la titella i als actors que la manipulen, que de vegades són 2, i hi ha diversos moments en què mires les cares, parle amb l'actor, amb la titella i amb l'altre actor, i he de dir que no hi ha diferència, és a dir, que no és perquè jo, és perquè la titella és tan expressiva que fa un actor més. És això el que volia dir. Per últim, volia comentar que la relació que s'ha format entre el titellaire o la titellaire, òbviament, amb la titella ha sigut màgica. Ara tot jo, gràcies. No sé com fer. Aquesta incorporació ara és Enric Benavent. Ah, sí? Sí. Això posa en internet. Ah, sí, sóc jo. Bueno, un d'esquimós. El campeón de esquí. Patinaje artístico. Digues. Sí. Ell té molta trajectòria. Va treballar 4 anys en El secreto del puente viejo. 4 anys i mig, sí. Y va a participar en Vergüenza. Sí. Y en El hombre de las 1000 caras. También, sí. Vamos mirando.
Ara podem continuar amb les preguntes si teniu alguna. Al monòleg al final, que parles de tràfic d'òrgans i tota aquesta història, o sigui, he començat a pensar, és com que Faust, perquè dius com que és l'emperador, després que la gent ha patit i tal, Faust és el símbol d'alguna cosa o perquè s'ha posat tots aquests temes que són tan importants i ara? Com que tinc jo el micro, em contesto jo, però després. Jo crec que és l'home actual, és l'actual i de sempre, representa l'ambició, el desig de posseir, el desig de poder, això deixant de banda l'altra història que és la història de l'amor, que és un amor impossible, però Faust comença desitjant la joventut per tindre la força de la joventut, perquè és bé, i també desitja el coneixement. Ell és un savi i vol saber més, i també hi ha una manera de plantar-li cara a les desgràcies de Déu, fa culpable a Déu de la pesta, de les desgràcies, i el desig de ser científic per a solucionar totes aquestes coses que Déu deixa sense solucionar. O sigui, un poc això. Això jo crec que és tremendament actual, és de sempre. N'hi ha coses més, la invenció dels diners, el de l'or i els diners i l'economia i totes aquestes coses, després n'hi ha la creació de vida d'una manera artificial, no natural, que és l'homuncle i tal, o sigui, la ciència. Jo crec que és una gran visió molt profunda per part de Goethe de l'ànima humana. I ara que contesti l'autor. No, si us heu fixat, el personatge central, Faust, el protagonista, en realitat, el que vol, o el que sempre passa en teatre també, que un personatge no és un personatge, sinó que és representatiu o simbolitza molt. En el cas de Faust això és especialment així, perquè jo crec que Faust, i això en la primera escena se veu molt clar, la disputa que tenen Déu i el diable per la seva ànima és perquè Faust en realitat representa a tota la humanitat pràcticament. És un home que tant Déu com el diable el desitgen, el necessiten especialment perquè el representa pràcticament a tots. I el representa pràcticament a tots en el sentit de que tots, nosaltres que estem ahí, nosaltres que estem ací, sempre ens vegem i ens veurem en una circumstància en la que hem de triar entre la nostra moralitat, el que pensem que està bé o està mal, i moltes vegades pot ser decidir fer el que està mal, sabent que està mal, sabent que va contra els nostres principis, perquè ens convé. Aleshores, això pot ser una cosa molt xicoteta de si vols berenar no et donen most perquè tinc molta fam i vull menjar millor tot el bocata, o fins tot el que diu ell al final en el seu monòleg, del tràfic d'òrgans, del tràfic de persones, de tancar la porta als immigrants que moren en el mar. Tot això, la gent que fa totes aquestes coses, per què és? Perquè troba un benefici, no? I perquè li té igual, ha perdut el sentit de l'ètica, de la moralitat, i s'ha convertit en Faust, que diu, jo seguint la meva moral, fent les coses bé, ja no li trobo sentit a la vida. La vida ja no m'excita, ja no m'entusiasma, estic deprimit i avorrit. Vaig a passar-me'n a la part fosca, vaig a mirar les forces ocultes que m'ofereixen. Faust fa això, i el que s'explica en l'obra és tot el viatge de Faust per aquesta part oscura. I això és el que en el monòleg final d'alguna manera s'explica, diguem, i tots estos Faustos, que són tan fàcils de reconèixer en els últims 200 anys, que són els que han continuat a l'aparició del personatge, hem fet totes aquestes coses, i per això fa aquesta relació de maldats que tots vegem que són tan contemporànies, tan eternes, i que les fan les persones, no les fa ni Déu ni el dimoni, les fan les persones. Buenas, primero lo habéis hecho muy bien, mi enhorabuena. Bueno, sí, lo habéis hecho muy bien, vale. Es una duda sobre la coordinación
Por una parte, ¿cómo os habéis sentido al manejar dos actores la marioneta? Y otra es en las cuerdas para mover la marioneta enorme. ¿Cómo ha sido? Porque yo os he visto que estáis ahí como si fuerais piratas en un barco. Entonces, no sé cómo ha sido. Pues bueno, hablo yo y luego les cedo a mis compañeros. Cuando manejas con otra persona, bueno, parlo en valencià, és difícil perquè has d'escoltar molt a l'altre, has d'estar molt amb ell, de vegades no veus la mà del company o la companya en el meu cas i cap on està mirant el cap exactament. Aleshores és un poc com... però és una escolta... Els actors diem molt escoltar i no ens referim només a escoltar la veu de l'altre, sinó a veure com va la seva energia, com s'està movent, quin impuls té, i intentar ajudar-la, o sigui, anar com... aportar el que és, o sigui, seguir el seu camí, no? Juntar-te amb ella i tirar cap allà. I, bueno, al principi era molt difícil perquè jo feia una cosa i en lloc de seguir a Rosana, però bueno, al final vas deixant-te un poc i jo crec que ho hem aconseguit més o menys bé, o espero. I lo del barco Piratas del Caribe és molt guai. De veritat, perquè estem tots ahí de repent movent junts al ninot, que jo m'ho prenc com que és, bueno, tots, com que és Faust, com que és, no?, com que representa Faust i és molt bonic. I bueno, ens escoltem i el mateix un poc. Ens escoltem i seguim les indicacions de Jaume, que són moltes a vegades, i ja està, no ho sé més. En directe? Què? En directe? Són moltes? Ja, jo crec que Maria ho ha dit perfecte, o sigui, és que és això, és escoltar, estar amb el company, i també teniu en compte que portem assajant quasi 2 mesos, moltes hores al dia, practicant, repetint, i al final ho entens. Vull dir que també hi ha molt de treball darrere, òbviament, però que és estar com el company i el que ha dit Maria. I concentració, sobretot els actors i les actrius necessitem concentració en l'escenari i sobretot, jo què sé, si tu estàs treballant, estàs superconcentrat en el que estàs fent, segurament t'isca bé. Llavors les interferències són difícils quan algú parla o algú mira el mòbil enmig de l'obra. Aquestes coses són les que potser fan que una titella mira cap a un altre puesto o que te n'oblides el text o alguna cosa així, no? També és la concentració supernecessària per a un treball. I això també teniu que ser molt conscients, perquè heu estat així en en teatre, no? Sí, no? Que xapa, Que se calleu en l'enmig de les obres de teatre i que apagueu els mòbils, per favor! Què és això? Que no és una xapa, que està molt bé el teatre. No és una xapa, és una bronca en tota... No, és una veritat, de veritat. Us ho demanem molt. Sí, no ho havíeu dit encara? No, com no estava al principi, pensava que havíeu començat per ahí. Sí, hola. Volia aprofitar este últim comentari i fer un xicotet incís abans de continuar en les preguntes, i el que volia és agrair públicament a les actrius, als actors i al Jaume i a tot l'equip artístic. Volia agrair públicament la bona disposició que teniu per a participar d'estos col·loquis i totes les accions de connexió dels artistes, de les arts escèniques valencianes en la gent que estem portant des que hem començat aquesta temporada. Volia agrair-vos públicament la bona disposició i també per a que siguem molt conscients de lo que implica aquest esforç, perquè ja heu vist que l'espectacle és un espectacle d'una gran intensitat, d'una gran implicació, i després aquestes persones que són treballadors de la cultura continuen així asseguts compartint amb vosaltres la seva experiència, cosa que diu molt de la seva generositat, i jo volia agrair-vos de veritat això, perquè per a nosaltres és important, mai s'havia fet amb aquesta intensitat, crec que s'està notant a nivell d'ocupació de públic. A mi me dona molt de goig veure a tanta gent jove així encandilada i hipnotitzada amb aquesta proposta, igual que en l'anterior, en Alexandria i en les següents, i volia agrair-vos públicament el vostre esforç, donar-vos les gràcies. M'ha agradat molt que les persones que no som nosaltres els gestors de la sala, sinó que són les xiques i xics que estan organitzant el col·loqui, que parlen de la trajectòria de cada una d'aquestes persones, perquè jo com a company també
també d'ells, com a company i persona que ve de les arts escèniques, una de les coses que estem lluitant és per visibilitzar el que som davant de la societat i que aquestes joves generacions sàpiguen que hi ha una persona que és en Parcanet, que és Maria Caballero, que és Enric Benavent, que és Jaume Policarpo, la resta de persones que sàpiguen que són persones que es construeixen la cultura al País Valencià i vos agraeix la boníssima idea de fer una xicoteta ressenya encara que siga agafada d'internet i alguns errors, però que puguem conèixer a aquestes persones. Així que jo demanaria un aplaudiment a tots vosaltres per tot el que esteu fent. I res més, seguim amb les preguntes. Al director, que ¿por qué se te ocurrió hacer una obra tan interpretada como Fausto? Precisamente por eso, porque está muy interpretada. Necesita que se interprete mucho y muy bien y con muy buenos actores. Y un director lo que quiere es trabajar con los mejores actores, como estos, que están aquí sobre el escenario, y con las mejores obras. Y entonces, desde mi punto de vista, Fausto es una de las mejores obras de la historia. Además del mito que representan, es una de las obras fundamentales de nuestra cultura occidental, especialmente de la cultura europea. En Alemania es la obra más importante, no es que sea una de las obras, sino es la obra más importante. Y aquí se suele representar poco y no la tenemos muy presente porque es compleja y muy difícil de llevar al escenario, y todas esas cosas han hecho que me interesara por ella. Pensaba que era un reto, del que podía salir mal parado, evidentemente, y todo el equipo que me acompañase, pero bueno, ha llegado un momento en que en la vida hay que hacer las cosas más difíciles, que piensas que suponen un reto más grande para ti, y todo eso es lo que me ha motivado para montar esta obra. Así. Hola, buenas. Es una curiosidad. ¿Qué pasa con el escenario, o sea, con el muñeco o con otras obras cuando se acaba la obra, con todo lo que utilicéis para hacerla? En concreto, quiero saber con este muñeco. Pues nos lo vamos a llevar. A mí me toca la cabeza, a Lisa le toca el brazo, a mí la mano. Y lo vamos a poner en el comedor. No. De como escultura. No, soy la casa. El Instituto Valencià de Cultura tiene un almacén muy grande donde se guardan todos los espectáculos, las escenografías, los vestuarios, todas esas cosas van a parar a un almacén. I se reutilitzen moltes coses, Moltes. Se reutilitzen coses o coses de en tot cas vestuari, se guarda. el xaleco, Sí, mi xaleco. Coses de vestuari que porten ells són d'altres muntatges. espectacles. Fet moltes funcions. Sí, es guarda tot. No és com les falles, que respecte d'altres. Us coneixeu entre vosaltres alguns del que heu fet l'obra? Sí. Alguns sí, altres. Sí, jo els més joves no els coneixia, però amb Rosana fa més de 20 anys vam fer una sí, amb en Pan n'hem fet vàries i en Jaume el coneixia de fa molt de temps. Sí. Els joves han sigut nous per a mi. I una altra cosa. I tu per a nosaltres. Ah. Exacte. Però Jaume va intentar la primera setmana que fèrem com un treball grupal, un poc... Sí. La col·lecció grupal ha sigut fàcil o... Sí, perquè de vegades passa que vas a una obra i cada un poc va a la seva. I ell va intentar fer-nos a tots que tinguin la consciència de que eren tots junts a contar una història, no anar a cada un. I jo crec que jo he vist que en la funció que així més sis ahí, perquè és difícil en un teatre públic, quan és una companyia la gent se coneix, treballa, sap com treballa, però si cada un ve de sa mare i son pare, cada un té una manera de treballar i a vegades no passa. Veus, jo ho veig en escena, veus cada actor que va a la seva.
i aquesta complicitat que se crea en les companyies en tan poc de temps en un espai públic a vegades és difícil i jo, home, està ahí? Ai, però és que és així. Però ara contaré normal. No, jo també vinc d'una companyia, vull dir que jo normalment treballo amb la meva companyia, aleshores també la meva manera de treballar és donant molta importància a l'equip, al treball de grup, i en tots són igual d'importants. Aleshores, per a mi això, si no és així, no em sent bé ni m'aclarisc, i sempre, evidentment, jo crec que és la manera ideal de treballar. El que passa és que, com tot, de vegades el trobes amb gent que és més individualista i treballa més per ell, i això en teatre, tot i que sembla que no és possible i que no hauria de ser així mai, també passa, com en tots els oficis. Aleshores, jo sempre penso que això és un error, afrontar qualsevol faena que s'ha de fer en equip d'una manera individual, que això mai porta coses bones, i sempre vaig un poquet en contra d'això. I per tant sempre m'interessa, i obertament, dir, no, això és en la mesura en què se recolzem uns en altres i tots ens recolzem a tots, cada un des de la seva situació i des del seu paper, anirà tot millor. I aquesta cosa que vos pot semblar que és molt bàsica, de vegades per a treballar n'hi ha que recordar-la i treballar per a que així sigui. Tinc una pregunta una mica estranya, però creo que la maldad recau en un ésser extern com el demoni o realment el tenen les persones dins? Què creieu? Personalment, jo crec que no és dimoni. Ja sé que toca sí, però jo no. Així no que la maldat o està en nosaltres o no ho sé molt bé. No, dic que està en la naturalesa mateixa. La meva opinió. És molt personal, però... Sí. El tenim nosaltres i prou present, més del que ens agradaria, suposo. Està de treballar amb ell, moltes vegades. Jo també crec que està amb nosaltres. El que passa és que esta obra està escrita en una època on la religió tenia molta importància i la religió sempre intenta donar explicació a allò que la gent no controla o no coneix. Entonces s'inventa dimonis, déus, tal, però la realitat és que el mal està en tu i el bé també, què és el bé i què és el mal, no? Però en funció de com te va la vida i el que aprens i el que no aprens i com t'eduquen i moltes coses, doncs portaràs una vida mala o bona, però també en funció de qui mira, perquè això és molt relatiu, el bé i el mal. Però jo penso que està en nosaltres mateixos, el bé i el mal. No és patrimoni de ninguna religió ni ninguna cosa d'esta antiga, per mi. Gràcies. Si estan totes les preguntes? Sí, crec que sí. No, queda un xic. Queda un xic ahí. Hola. En aquesta obra jo penso que fa pensar molt sobre que si la satisfacció és el bé o el mal. Aleshores, què penseu? És difícil de contestar. Plaer, no? Tu vols contestar, Enric? No ho sé, jo crec que la satisfacció en si mateix és la satisfacció, vinga d'on vinga, no? L'altra cosa és el que tu penses després, si ha sigut de mal, diguem, per a tu, o ha sigut per bé per a tu i per als altres, però jo crec que la satisfacció és, a part del valor ètic que pugui tindre de bé o mal. Bueno, el plaer, antigament, i segons uns paràmetres molt del catolicisme, i també se parla en aquesta obra, n'hi ha com reminiscències d'això, sí que pareix que tinc alguna cosa pecaminosa i que siga roïn per se, és a dir, que procurar-se plaer és una cosa com poc devota, no? Però jo crec que l'actualitat, i en general tots tenim una idea de que el plaer, mentre no perjudica a ningú, és lícit i està bé i a tots ens agrada i ens el permetem absolutament. De tota manera, el que l'obra planteja especialment és el plaer o el gust personal quan això provoca mal en una altra persona. És a dir, coses que a tu provoquen plaer i que et té igual que això tingui una conseqüència negativa en la persona que tu proporciona. Vull dir que es veu clarament en la relació entre Faust i Margarida.
que li dona prioritat al seu plaer, a la seva atracció, a consumar una relació amb la xiqueta, sabent i conscientment de que això va a suposar la seva perdició, la seva desgràcia i fins i tot la seva mort i la de sa mare i la seva germana. Aleshores, ahir el plaer que provoca tant de mal, tant de desastre, evidentment sí que no és lícit. De tota manera, l'interessant de l'obra és precisament són molt boniques les preguntes que esteu fent, perquè realment jo crec que sí que heu fet un poc la transposició de fer-vos vosaltres les preguntes que el teatre, que l'escena, que l'obra planteja. I simplement això és gratificant veure que el que l'heu viscuda i que el teatre sortís l'efecte que ha de sortir, que és que ens provoca les preguntes que es fan els personatges acaben dins de nosaltres i ens les emportem a casa i ens ajuden a reflexionar i a aprendre sobre nosaltres mateixos. És el sentit útil del teatre que ens agrada, que defensem i que fem nosaltres en l'escenari. Abans de concluir con el col·loqui, anem a dar un fort aplaudiment a tots aquests. Si vosaltres ja heu parlat, m'agradaria dir una cosa per rematar. I aprofitar que està aquí Roberto García, també donar-li el que ha fet ell, nosaltres fem el temps. No, agrair-li també, perquè som conscients que és molt per la seva cabuderia, per dir-ho així, i perquè s'ha empenyat molt i molt en sèrio en fer un treball de promoció del públic i d'apropar el teatre a la gent més jove, que trobem que és una feina com bàsica, molt important, però tot i que és tan important i tots érem tan conscients de lo necessari que era, fins ara no es feia, o es feia o poc o mal. I també que sàpiga que tant nosaltres com tota la gent de la professió li té com i jo suposo evidentment vosaltres, perquè el seu treball també us afecta a vosaltres, perquè d'alguna manera esteu així per ell, un poquet la nostra gratitud i el nostre reconeixement per estar fent un treball que era tan necessari no per a nosaltres ni per a aquest teatre, sinó per a tota la professió teatral valenciana. Gràcies, Roberto. I per a concloure, volíem fer-vos una reflexió que ens ha fet pensar l'obra que realment tots estem controlats per una cosa o altra. Faust va estar controlat per un desig irracional que el va fer renunciar al tresor més preuat, que és la llibertat, i d'alguna o altra manera nosaltres estem controlats per la societat en què vivim. Aleshores volíem dir-vos que som nosaltres els que tenim el poder de cortar els fils de la titella i d'alguna manera poder alliberar-nos. I som nosaltres els que podem crear una nova societat en la que tots estem a gust. I moltes gràcies per la vostra atenció i